El govern municipal ha estat novament sancionat per la Inspecció de Treball. En aquest cas es tracta d'una cessió il·legal de treballadors denunciada per les pròpies afectades. L'Estatut dels Treballadors prohibeix aquestes pràctiques en l'article 43, indicant que només són legals quan es tracta d'una ETT, que no és el cas, ja que les afectades pertanyen a una entitat sense ànim de lucre. La seva precarietat laboral ve com a mínim des de 2005 i s'ha vehiculat a través de contractes administratius que afecten dues psicòlogues, una treballadora social i un educador social. Compromís va demanar una comissió d'investigació per esclarir la relació laboral de les becàries de l'Ajuntament, ja que la Inspecció de la Seguretat Social va detectar greus irregularitats en el cas de 3 becàries que ja han exercit més de 6 anys. Novament tornarem a demanar una nova comissió d'investigació. Volem presidir-la per investigar què està passant en matèria de personal. Ros i el seu govern no poden amagar-se darrere dels funcionaris. Volem saber qui ha ordenat aquestes actuacions i per què s'han perpetuat des de l'època del PP.